Això, a l'entrar, començàvem el curs, com si diguéssim, i a l'entrar en un curs nou, doncs hi ha nois nous, nois i noies. I llavors s'han de classificar, més o menys per capacitats, no? Aleshores, jo me'n recordo, ens feien posar fent la índia a la paret i el professor preguntava per exemple, una xifra de multiplicar o una de lectura o del que sigui. I el segon contestava. Si contestava bé, doncs bé, quedava tot igual. Si contestava malament, el tercer passava a davant, no davant, a davant del que no sabia contestar. De manera que contestàvem tots més o menys per un ordre. Aquest ordre, llavors, com que quedaven els nois saltejats, llavors cada 1, el 3, el 6, per exemple, formaven un grup, i el 2, el 4, quedaven saltejats i quedaven d'una manera repartits per capacitats. És a dir, formaven 3 grups, llavors, de la classe aquella, d'aquells 30 nanos, formaven 3 grups de 10 o 11, no venia d'aquí.